Des de que va acabar la seva jornada de treball el passat 14 de març, les grans superfícies no havien obert les seves portes al públic fins ahir. Ha costado, ¿no?, que te paralicen un 100% y más cuando era el inicio de la temporada en esta isla. Són comerços de més de 400 metres quadrats que amb el pas de l'illa d'Eivissa a la fase 2 de la desescalada tornen a rebre els seus clients. I ho fan, com no, sota estrictes mesures de seguretat. Hemos iniciado con un horario temporal de 8 a 3, todos van con mascarillas o pantallas y luego con todo el hidrogel, desinfección de manos, los guantes a la entrada. Un aspecte que valoren molt positivament els usuaris. Están todos bastante preparados, sí. Te sientes muy seguro, la verdad, porque tampoco hay mucha gente. El spray, este, los guantes, la máscara. Hay algunos locales también que te dirigen un poco más para que no des la vuelta. Te lo digo sinceramente, que lo veo muy bien. En la majoria dels casos, part de la seva plantilla encara no ha tornat, però la previsió és que ho facin prompte. Això sí, els que ho han fet encara en aquesta nova etapa amb optimisme. Ahir va venir molta gent, moltíssima, i ahir va venir molta feina, però molt bé, eso es bo per tots. Yo los clientes, pues, míralos, están más contentos que nosotros. Muy bien todo, está todo en armonía, no hay ningún problema. Tot i que l'activitat es preveu per ara molt inferior a la de qualsevol altre any en aquesta època, els ànims no decauen i confien en la clientela habitual per contrarrestar els danys de la frenada en sec pel coronavirus.